Thank you, Anthony, for the body and for the Samovari de Miquel. Tenim també a continuació l'organització també d'aquí farà entrega d'una placa de Maria José a la dona de Miquel, Pau i Monà. Sí, mucho. Hoy había salido y ya, bueno. Hemos pasado bien. Ahora viene la fiesta, de verdad. Ahora... Y luego el sábado, Calador. Y luego por el circuito de Calador. Calador es como la vuelta. Sí, más que no sienta cuál. Es muy guay. El circuito veremos porque va a estar bien. Porque luego al día siguiente la etapa de. Cremallera ben pujada i les firmes comercials que mos ajuden a ser bicis han de sortir les fotos, ja que mos ajuden, és el mínim que poden fer. Vinga, aquí està, aquí el teniu en Tomeu, el seu mallot, la botella de vini, que fort aplaudiment per ell. El millor corredor, 7 metres balanç, a la tardor curta. Després te tornarem a cridar, Tomeu. Vinga, seguim. Passam ara en el mallot del Premi de la Muntanya. També de la tardor curta, que patrocina Ciclos Gomila i que correspon a un corredor de bicimètrics. Rectificant. Rectificant. Passant ara, continuem amb el metre balanç i passant a la tardor llarga, que patrocina Ferreria Rafael Miralles, 100 metres balanç. Correspon a un corredor també de la Violeta, Luis García. Aquí el tenim, Luis García. Vinga, Luis. Així ben embotonat, la botella de vi, la botella de vi. Vinga, i aquest fort aplaudiment també per ell, per Lluís García, amb aquest mallot de Ferreria Rafael Miralles. La foto dels dos mallots, una que ha de costat d'aquesta marmadora tan guapa que l'ha donat aquest mallot. Aquí ja teniu en Tomeu i en Lluís. Gràcies, vos tornaré a cridar encara. Passarem ara a seguir el mallot dels Premis de Muntanya, que patrocina Ciclos Gomila, de la tardor curta, correspon a l'escorredor de bicimètric, Rafael Rosselló. Aquí tenim en Rafael a donar primer la pesada, que no posa el cert mallot, ja ho veus? Ja ho veus? Vinga, ben embotonat la botelleta de vi, a llavors la vermadora, vinga, aquí està.
Rafael, així que se botella, que no se veu, així. Vinga, no te'n vagis, no te vagis massa enfora. Seguim, mallot de Tinglos Gomila, premi de la muntanya de la tardor llarga. Correspon a Juan Antonio de la Cruz. Juan Antonio de la Cruz. No és recordar-me els corredors que tenen l'obligació de venir a l'espai a recollir els mallots, és el mínim que se pot fer per les firmes comercials que ens donen suport. Juan Antonio de la Cruz.